central de coordinació. Hola, em dic Jordi Ferrer. Treballo a la central de coordinació de la CD. Aquí el que fem és els avisos que ens entren del SEM els assignem a metges o infermeres, depenent de l'avís, i un cop arriben al domicili ens avisen que ja estan al domicili i quan acaben al domicili ens donen el diagnòstic i nosaltres tanquem la incidència. Hola, em dic Albert Jiménez, treballo aquí a Pensió Continuada de la CD i com ha dit el meu company, doncs passem els avisos del SEM, els donem als metges i també poden ser avisos d'infermeria. Llavors, jo porto treballant un any aquí i realment estic molt content de formar part d'aquesta plantilla. Abans estava en cap d'atenció primària i realment doncs ara he fet un canvi bastant significatiu perquè jo realment estic fent infermeria i aquí estic veient més el tema de les patologies dels pacients i doncs això m'ajuda també a créixer com a professional i estic molt content d'estar aquí treballant. Bona tarda, em dic Paloma Burgueño, soc metge de família i treballo a l'atenció continuada domiciliària, l'ACD. El treballar a l'ACD em permet accedir als domicilis. Aleshores, no és sempre, el metge va i no és només fer receptes, és fer un suport social i anímic del pacient. És el que et dic, la continuació dels ambulatoris, la continuada, quan tanca l'ambulatori, continuen nosaltres i ens permet això, veure realment com viuen les persones. Nosaltres detectem aquests casos de persones que no estan dintre de l'atenció domiciliària, anem i si trobem alguna cosa que ens crida l'atenció, mitjançant el nostre CAP, que li posem un correu, diguem que es posa en marxa tot un circuit per atendre aquest pacient, tant des de l'atenció del CAP, de l'ambulatori, com de l'atenció nostra. Nosaltres ho detectem, el nostre CAP ho passa al seu metge de família corresponent i entre tots intentem millorar les condicions físiques, psíquiques i mentals d'aquests pacients. Jo soc Eva, soc la auxiliar de CD. La meva tasca és fer omplir els maletins dels metges, mirar que no li falti res del dia a dia, de totes les guàrdies i tot el que passa, doncs, a portar-ho a la central. No? Aviam, vaig començar quan començava la CD, al novembre, dos dies després, o sigui que l'he viscut des del primer dia, i a poc a poc hem anat fent doncs, això, una pinya, una gran família. Soc Quino Valverde, que infermera, treballo en l'equip de Raval Sud, i bé, ja em vaig començar amb tota aquesta moguda de l'atenció continuada a domicili. Vaig estar des del principi i bé, la meva idea és continuar. El canvi ha sigut molt gran. Hi ha una bona organització de les guàrdies, tenim totes les guàrdies de tot l'any. El que sí que vull remarcar molt és el suport i com ens sentim molt segures quan tenim que anar a domicilis a la nit amb els conductors, no? que ens donen una ajuda com tècnics molt gran. Hola, me llamo Pablo Sainz, treballo de suport tècnic a l'ACD. Porto un any, vaig començar quan va començar el servei. Jo personalment no venia del món sanitari, llavors bueno, em van formar per fer acompanyament, infermeria, metgesses, i bueno, crec que això ha sigut una millora per a l'usuari i agrair pues, a la direcció de la CD per fer l'equip, per tindre sempre un moment per els nostres problemes, els nostres dubtes i bueno, estic molt content de pertenir a aquest equip. Per exemple, fa un any és sobretot l'accés que tenim a la història clínica del malalt. Això ens permet conèixer els seus antecedents, les seves patologies prèvies, el seu tractament, les vegades que l'hem anat a veure i fins i tot quan l'ha visitat el seu metge capçalera per darrer cop. Llavors, clar, mentre ens traslladem al centre, al domicili, perdó, nosaltres anem veient durant el camí tots els seus antecedents, de manera que quan arribem al domicili ja tenim una informació prèvia molt important que ens fa guanyar molt de temps. Això no només per una banda, sinó que després quan donem l'alta al malalt i ens trasladem, després de veure'l, escrivim a la història clínica, a l'ECAP, tota la informació de la visita, amb la qual el seu metge de capçalera l'endemà
ja té tota aquesta informació al seu abast. Això dona un contínuum assistencial, crec que importantíssim, al treballar tots amb el mateix equip i amb el mateix programa informàtic. Bueno, yo llevo trabajando desde mayo, estaba en el mundo de las ambulancias antes y vine al dispositivo y lo que me he encontrado es un gran equipo de gente trabajando, aunque cambiamos muchos de compañeros, pero está muy bien y porque nos da la oportunidad de trabajar con todos y lo que he visto es que hay un equipo humano y profesional impresionante y la verdad que se trabaja muy muy bien. Todo el mundo sabemos, tenemos el trabajo, sabemos bien cómo hacerlo y por eso podemos encajar enseguida con compañeros aunque no hayamos trabajado nunca. La CD ja fa un any ple de reptes, ple d'esforç, ple de treball, que gràcies a tothom que ha passat, que ha treballat amb nosaltres des del principi fins ara, o que han treballat al principi i ara no hi són, gràcies per fer de la CD un gran dispositiu amb una millora en qualitat assistencial, amb un contínuum assistencial que entre tots hem aconseguit. Gràcies també als treballadors i a més a tots els dispositius de coordinació per treballar. Ha sigut i ha estat un plaer. Està en la direcció, amb la coordinació en aquest cas, de l'ACD. Ens queda molt per fer, molt per treballar, per millorar i entre tots ho farem com sempre. Gràcies. Soc Joan Pons, soc el director de l'ACD de Barcelona i estic molt content perquè avui fa un any que vam començar a treballar. Ha sigut un temps difícil perquè hem tingut moltes dificultats, però totes aquestes dificultats han sigut oportunitats de millora per lograr el lloc on estem. Indiscutiblement no haguéssim arribat aquí si no hagués sigut per la col·laboració de tots els professionals que han passat durant el llarg d'aquest temps durant pel nostre servei. Això perquè ens estimula. Si hem arribat fins aquí, a partir d'aquí, amb la base que hem construït durant tot aquest any, en començarem a fer que l'ACD creixi amb nous projectes i a tirar més endavant. Molt bé, jo vull aprofitar per felicitar a tots els professionals que heu col·laborat o que esteu col·laborant amb l'atenció continuada domiciliària perquè, sens dubte, si hi ha un factor que ha contribuït a l'èxit d'aquest nou dispositiu ha estat la implicació de tots vosaltres. Per tant, felicitats i seguim més Primària Barcelona.